Hola, soc la Cristina i avui us ensenyaré a fer un experiment. Els materials i utensilis que necessitarem seran un plat fons, un vas de vidre alt, una espelma, llumins i aigua. El primer que farem serà posar un dit d'aigua al plat fons. Després agafarem l'espelma i la posarem al centre del plat i, sempre amb ajuda d'un adult, l'encendrem amb els llumins. I finalment taparem l'espelma amb el vas d'aquesta manera i ja veureu el que passa. Hola, avui farem un experiment molt senzill. Els materials són un matxero, una vela, aigua i un got. El primer que fem és ficar un poc d'aigua i amb ajuda dels nostres pares encenem una vela. El que fem després és ficar la vela encesa damunt del plat. I el darrer que fem és ficar un got damunt. I això és el que passa. Hem vist que el got s'ha omplès d'aigua.